aquesta decisió del Banc Europeu d'Inversió és que hi ha confiança en el que està fent el govern de la ciutat. Això és un aval per Barcelona, és un aval per les polítiques d'habitatge de l'Ajuntament de Barcelona i és un aval que es produeix perquè aquestes polítiques d'habitatge són precisament polítiques que tenen una clara orientació social i una clara orientació de sostenibilitat energètica. Com a Ajuntament no podem deixar de celebrar aquesta decisió perquè en realitat és una decisió que es pren en un context on ni l'Estat ni la Generalitat estan assumint els seus compromisos en matèria d'habitatge. L'Ajuntament de Barcelona no és l'administració competent en matèria d'habitatge i tot i així portem ja en aquest any dedicant 240 milions a unes competències que no són pròpies de l'Ajuntament. Consolida aquesta voluntat d'autonomia i de, a més, decidir amb qui es fan els tractes de finançament, obrint-nos a la banca pública, en aquest cas doncs, tenim que anar a Europa perquè no tenim banca pública ni a Catalunya ni a l'Estat espanyol, i també al mateix temps ja fer moltes més operacions amb la banca ètica.